sempre m'he sentit a prop de la literatura com a lectora, com a escriptora. Sí que recorde quan vaig començar a escriure més de cara al públic o més per a altres persones que es posen, suposo que com molta gent, en concursos literaris d'estos escolars com el Premi Sant Bori, no? Aleshores sí que recorde començar ahir a escriure i la veritat és que este llibre també naix arran d'un concurs escolar, però sí que el sentiment de dir vull publicar això perquè arribi a molta gent naix quan acabe d'escriure el primer relat, que seria com el germe d'on neix tota la novel·la, i aleshores escric això, és molt fort per a mi escriure això, i aleshores dic, això m'ha dut a mi a unes reflexions que m'agradaria que més gent de la meva edat poguera tindre. Jo crec que és un poc l'inici i el que em va fer donar el pas de fer una cosa pública, de publicar-ho.